El temps que havien passat sense veure els avis durant els dies més durs de la pandèmia va donar la idea per a este projecte d'aprenentatge a l'alumnat de segon de l'ESO del Col·legi Santana de Vilallonga. Li fèiem una entrevista als nostres iaios i per a extraure la informació de la seva joventut i tot, i a canvi nosaltres li fèiem un vídeo d'autoajuda. Mai us ha passat que voleu fer la lletra del vostre mòbil més gran i no sabeu com? Jo en el meu vídeo li vaig ensenyar a ficar-se una contrasenya i una empremta dactilar. Uns vídeos amb què ajuden els seus avis i àvies a traure profit de les noves tecnologies com a nadius digitals que són. Hola, soc Pablo i avui vaig a parlar-vos de YouTube i com funciona. Per la situació sanitària, els avis no poden estar avui a l'aula perquè ens donen la seva opinió sobre el projecte, però han posat tots els vídeos al seu abast en una biblioteca de recursos a través d'internet perquè hi puguen accedir. La matèria de valencià, en aquest cas, es va enriquir també i van fer un servei a la societat, perquè mitjançant això els van preguntar als iaios com era la seva vida de joves. En el cas de Maite li ha sorprès que a la mateixa edat que ella té ara, l'àvia va haver de deixar els estudis. Va començar a treballar als 14 anys i va anar a la fàbrica perquè els estudis ja s'havien acabat i necessitaven gent. És raro anar a treballar tan pronte. Un projecte educatiu motivador que els ha servit per establir lligams més forts amb avis i àvies en un temps de distanciament físic.